El duel d'aquest vespre al Richmond Park d'Inchicore era entre dos equips necessitats de victòria. D'una banda, el St. Patrick's Athletic, que va acabar la temporada passada on fire guanyant 9 partits seguits, però que, enguany, només havia sumat un punt en les dues primeres jornades. De l'altra, les Sligo Rovers, que havia perdut els seus 2 primers partits. De tota manera, el match ha estat molt entretingut i és que no ha mancat el que tothom vol veure en un partit de futbol, és a dir, gols. I el Richmond Park se n'han vist 7, això sí, s'han fet esperar perquè el primer no ha arribat fins al minut 36. Brandon Kavanagh avança pel centre del camp, passa la pilota cap a Zach Elbouzedi, que entra a l'àrea per la banda esquerra, i el seu xut creuat acaba al fons de la porteria de Sam Sargent, 1-0, i els Saints que desencallaven el partit. I un minut després, Gareth McElroy xuta cap a ningú, Barry Bagley, de primera, envia la pilota a l'espai cercant Aidan Kina, que avança uns metres fins a la frontal de l'àrea, donant galta un xut ajustat al pal esquerre que sorprèn Sargent. 2-0, 2 gols dels Saints en 2 minuts. I 2 minuts després, Kina hauria pogut fer el tercer per als St. Pats, però el seu xut s'ha estavellat al pal, molt a prop de l'escaire. Tanmateix, la jugada ha continuat amb un contraatac de l'Sligo. Jad Hakiki avança metres per l'esquerra, canvia de joc cap a la dreta. William Fitzgerald arriba a la línia de fons, centra i Bagley marca en pròpia porta, fent que els Vitor Red escurcessin la distància al marcador, 2-1. La darrera jugada de la primera part ha estat un córner amb rematada de cap d'Elbouzedi que surt molt a prop del pal. A la represa, al minut 52, atac dels St. Pats per la banda esquerra. Brandon Kavanagh combina amb Chris Forrester, que amb un xut creuat al segon pal supera Sargent. 3-1 al marcador. 4 minuts més tard, contraatac de l'Sligo. Matty Wolf s'escapoleix de Bagley, passa la pilota a Kim Kavanagh, que entra a l'àrea, Axel Sjoberg el fa caure i l'àrbitre assenyala penal. L'encarregat d'executar la pena màxima és Kim Kavanagh, però el seu xut centrat i no gaire fort és aturat per Joseph Anang. De tota manera, al minut 65, Kim Kavanagh ha pogut redimir-se d'haver fallat el penal. Fitzgerald indica que col·locarà la pilota al segon pal i així ha estat, on Kim Kavanagh, lliure de marca, ha rematat de cap al fons de la xarxa, 3-2, i l'emoció que tornava al Richmond Park. Emoció que, per als afeccionats Saints, ha esdevingut neguit i preocupació al minut 78. Atac per la banda esquerra, passada de taló de Conor Malley cap a Fitzgerald, que empentes i rodolons centre, i un oportú Kim Kavanagh marca davant de porteria. 3-3 i el Richmond Park que temia una altra ensopegada a la Lliga. Per contra, alegria entre els afeccionats Vitor Red que s'havien desplaçat fins a Dublín. Alegria que només ha durat un minut. Forrester avança cap a l'àrea pel centre, pilota cap a Kina, i el seu xut, no gaire fort, agafa contrapeu Sargent i acaba al fons de la xarxa. 4-3 i l'alegria que tornava al Richmond Park. Nou contraatac dels Saints, Elbouzedi avança cap a la porteria de l'Sligo, però un mal vot li complica les coses i el xut posterior de Mason Melia surt molt desviat. L'Sligo ha mirat d'empatar, però no hi ha hagut sort. Xiulet final i els 3 punts que es queden a Inchicore. Primera victòria de la temporada del St. Patrick's Athletic, que se situa 6è de 10 equips, amb una victòria, un empat i una derrota, mentre que els Vitor Red tornen cap a Sligo coers i amb 0 punts, igual que abans del partit.